Gran Màxima expectació al plató dels matins de TV3 a l'espera de l'arribada dels artistes, actors i actrius. Avui, a la part del final del programa, recordem Íngrid Rubio, Marc Clotet, Carmen Machi, que estrenen La Estrella, vindran a parlar d'aquesta pel·lícula, però també ja de seguida tindrem amb nosaltres la Emma Vilarassau i la Míriam Iscle, que són les dues actrius protagonistes de l'obra que es pot veure aquests dies al Teatre Nacional de Catalunya. Tant la Emma com la Míriam han de fer entrada al plató d'un moment a l'altre. Lisi, no sé si... Estic intentant controlar la PT perquè es comporta fatal en un fotocall. Ara encara no. Primer fotos, que passin, vinga. Voleu entrar, noies? Ja podeu passar. Sí, sí, sí. Home, per favor. Aquí les tenia. Deixeu entrar les actrius tranquil·lament. Passeu cap aquí, Míriam, Emma. Moltíssimes gràcies per acompanyar-nos avui als matins de TV3. De seguida parlem de l'obra que esteu representant aquests dies a Barcelona, al Teatre Nacional. És que ens fa molta vergonya. Però ens estan demanant pas ara també des de la redacció. La Núria Soler, tenim moltes notícies a punt avui en un dia en què la polèmica llei d'educació també arriba al Consell de Ministres. Núria, d'un moment a l'altre havia de sortir Miguel Blesa, expresident de Caja Madrid, de la presó. No sé si ja ho ha fet o encara no. No, encara no ho ha fet. Deixa'm dir d'entrada que em sento molt avorrida ara, perquè amb aquest xou que teniu aquí muntat al plató... Això és a diari, ja. Sí, sí, ja ho veig, per això. Però, en fi, nosaltres farem el que ens toca, que és explicar-vos els titulars més destacats d'aquesta hora i també aquelles qüestions sobre les que estem treballant. Com deies, un d'ells, la polèmica Llei Wert, la 7a reforma educativa de la democràcia. Avui sí, aquest divendres sí, el Consell de Ministres, perquè recordem-ho que la setmana passada el van posposar, no el van portar finalment al Consell de Ministres, però avui sí s'aprova l'avantprojecte del ministre Berca. En definitiva, i com a titular més destacat, manté el mateix esperit amb el que fa uns mesos es va presentar i que tanta polèmica va generar i tant rebuig va generar aquí a Catalunya i també a altres parts de l'estat espanyol. Respecte al català i al castellà, que aquí és una de les qüestions que més ens afecten i que, insisteixo, més polèmica va generar, l'avantprojecte que avui aprova el Consell de Ministres i que ara inicia, això sí, tramitació parlamentària, estableix que qualsevol pare a Catalunya que vulgui escolaritzar el seu fill en castellà ho podrà fer. Serà el govern, en aquest cas, qui pagarà l'escolarització privada en castellà. En la primera llei, o en el primer avantprojecte de llei, s'establia que fos la Generalitat qui hagués de pagar aquest ensenyament, l'ensenyament privat en castellà. Ara aquest avantprojecte proposa que sigui l'Estat qui ho pagui, però que després se li descompti a la Generalitat en els diners que transfereix l'Estat. Per tant, en definitiva, vindríem a quedar igual. Aquesta és una dels aspectes que explicarem doncs, en el Telenotícies migdia. Iolanda López ho està treballant des de Madrid, punt per punt, tots els aspectes polèmics i no polèmics que recull aquesta nova llei del ministre Wert. Avui també, com deies, protagonista, nom destacat, el de Miguel Blesa, l'expresident de Caja Madrid, que ha passat la nit a Soto del Real, a la presó, i que en breu, en les pròximes hores, podria abandonar-la. Encara no, encara no ho ha fet, o com a mínim no en tenim notícia des d'aquí. El jutge va signar ahir alhora l'ordre d'ingrés a presó i alhora l'ordre de llibertat en dipositat a la fiança, el Pidio José Silva, que és el jutge que ha establert una fiança en 2,5 milions d'euros que en les properes hores es podrien dipositar perquè Miguel Blesa sortís, com diem, de la presó. Recordem, presó provisional per suposades irregularitats en la compra del City National Bank de Florida. Un altre nom propi avui, el de Noureddin Zian. Estem també molt pendents de saber bàsicament on és. Ahir detingut, recordem-ho perquè el CNI, en última instància el govern espanyol, l'acusa de ser un agent secret d'intel·ligència del govern marroquí, d'estar doncs, al costat, o l'acusa també de tenir contactes amb el salafisme i de ser, en definitiva, una amenaça per la seguretat de l'Estat. Hi ha un ordre d'expulsió sobre ell. Com diem, va estar detingut i actualment a aquesta hora els seus familiars, la seva advocada, el president també de la Fundació Nous Catalans, al qual pertany Ziani, doncs creuen que encara continua la comissaria de la Verneda. Lògicament, d'aquí al Telenotícies migdia explicarem tot el que sapiguem al respecte i també si finalment doncs, ens poden confirmar
on es troba Ziani. I al Telenotícies Migdia també explicarem l'última decisió de la Casa del Rei, de Joan Carles I, que ha decidit doncs, prescindir del iot Fortuna, de prescindir del seu ús, l'ha posat a disposició de l'Estat, ara o bé es vendrà o se subhastarà, aquí en tenen imatges d'aquest iot que en el seu dia, ara fa 12 anys, diversos empresaris, més de 30 i armadors de la illa, li van regalar, va costar 18 milions d'euros i ara, com dèiem, doncs, avui és notícia aquesta decisió del rei Joan Carles de renunciar al seu ús i donar-lo a l'Estat. Doncs aquests són alguns dels temes, Helena. Doncs aquesta decisió del rei Joan Carles segur que la recull, Núria, l'Empar Moliner en el seu recull de titulars i notícies amb el seu enfoc particular. Perquè mira, avui és un dia que els lectors de diaris compulsius s'ho poden passar la mar de bé llegint. I els que només en llegeixen un, si volen, ara els hi fem un resumet. Una notícia per tots els que llegim diaris. La Maruja Torres deixa el diari El País. Pot ser que els més joves que ens estiguin ara veient només la coneguin pel Polònia, pot passar. Però és una veterana del periodisme, ha guanyat el Planeta, ha sigut corresponsal de guerra i va ser, jo diria, la primera periodista de l'Estat que va fer la idea aquesta del periodisme gonzo, que és a dir, que tu fas en primera persona, tu ets la notícia que agafa nom del mític Hunter Thompson, l'autor de Poi Fàstic a Las Vegas. Fa anys que escrivia El País, ha explicat que la volien fer fora d'opinió, el seu contracte s'acabava i tenien altres plans per ella i, per tant, està bé mirar-se l'última columna que va publicar, ara. Veiem-ho, sí. Es diu Ignomínia. Potser hauria passat del tot desapercebuda si no fos perquè ara et pots preguntar de què parla, dels seus caps, de l'expedient de regulació del diari. Mirem l'últim paràgraf, perquè ara aquest últim paràgraf ja és històric. És a dir, és un paràgraf que tu pots llegir de la manera que vulguis. Diu, hay más dignidad en la uña del meñique de un desahuciado que en toda la cúpula que nos aniebla. Què és la cúpula? És a dir, ara és una notícia... És interessant, es pot buscar aquesta... Es pot llegir la mar de bé ara aquest article. I ara la mega notícia, la que dèiem. És una mega notícia que ens obliga a una subsecció. Ah, sí? Gràcies, gràcies. A veure, que món aquesta, que molt món. Sí, molt infantil. Sí, una mica sí. El monarca Joan Carles renuncia a la fortuna. Al Fortuna. La notícia surt gairebé calcada a tots els diaris, perquè deu ser un despatx del Palau, un Palau on, pel que sembla, hi ha plantes de plàstic, no miris PT. No recordeu, eh? No li poseu perquè si passi... Terra! Plantes de plàstic! Columna forrada! No! Doncs bé, per exemple, El Periódico i El Mundo. Calquen gairebé un paràgraf. Tots diuen, el rei renuncia a l'ús del Fortuna, el rei renuncia a l'ús del Fortuna i lo pone a disposición del Estado, però mireu quin paràgraf calquen. Desde que se decidió recortar gastos, la familia real salía a navegar con el Fortuna de forma excepcional, ya que llenar el depósito de diate cuesta 25.000 euros. Bèstia, és per desmaiar-se. Clar, El País no diu això dels 25.000 euros, però diu que és molt car de mantenir i dona el nom, que això també és molt interessant, dels empresaris que li van fer l'extraordinari, també desinteressat regal. Què fa la Maria Àngela Alcázar a La Vanguardia? Doncs una notícia molt més breu, sense entrar en cap valoració, res de la benzina. Del dipòsit? Del dipòsit no diu res. Res del dipòsit, i en canvi, diu els VIPs que hi han anat. El rei renuncia a l'ús de la fortuna, però diu que, entre altres personalitats, hi van ser Carlos i Diana de Gales, els presidents dels Estats Units, George Bush i Bill Clinton. Està com bé. I pel que fa a l'ABC, sempre pintoresc, diu, no donem això que ho donarà tothom, però fem una altra notícia del rei entranyable. I què és aquesta, que m'ha agradat molt? El mejor sentido de l'humor del rei. M'ha encantat. I aquí expliquen que és simpàtic, que diu que us voy a pillar a todos... Campechano, sí. Sense deixar l'humor, tu te'n recordes de la frase de la nostra amiga Preisler? ¿T'acuerdas? Esta es la fiesta que vives. ¿T'acuerdas? Has tingut un esglai. És que no te'n esperaves. És que diu t'acuerdas. I pensant el que val l'anunci... Que digui t'acueres vol dir que ho van repetir 50 vegades i no ho vol dir... Esta es la fiesta que li després de la que va quedar millor. Di t'acuerdes! I no ho diu. Di t'acueres! Diu, ho deixem així. No, però és un accent que queda bé. T'acueres. Vols dir que queda bé? Sí. Doncs dels autors de No me consta s'estrena aquest cop No recuerdo. A veure, el president del Regne d'Espanya no se'n recorda del dèficit que ha marcat Brussel·les. M'agrada aquesta despreocupació. No me consta. Usted dice que si... No recuerdo, la verdad es que
no puedo contestar en ese momento. Creo que es posible que sea el 6,5 la previsión, pero el objetivo que nosotros hemos marcado es el 6,3. Ahí puede estar. Mira, li he fet un muntatge perquè no saber si és 6,3 o 6,5, que són uns milers de milions, no? És molt gran per part seva. Per tant, ell és el meu home. Si això han estat els titulars, què seran les notícies? Senyora Moliner, bé. Calla. Escolta, saps que m'he quedat parada jo avui amb el fotocall que he organitzat aquí al plató? Les taules tan cutres que hem posat. És l'únic fotocall del món que deu passar una cosa surrealista, que és que la periodista PT vagi molt més elegant que les actrius estrelles que entren. No, a veure, no és que no aneu elegants. No, però a veure, sabata plana... El que passa que la Lisi no m'ha deixat, però jo els he demanat aquestes bambes d'on sortien, perquè les trobo precioses. Són supermaques. Sí, les trobes precioses, però no per tu, no per tu. Tu per fer footing, PT. Tu les trobes precioses per fer footing. Bé, és que la Emma Vilasau i la Míriam Iscla necessiten també molta energia per recuperar de cara a la tarda. Ja portem talons a la funció. Ja porteu bastants talons a la funció, sobretot tu. Bé, expliquem aquesta obra a Barcelona, els bombardejos de l'aviació feixista sobre la ciutat. L'any 38 van causar milers de morts. Sota les bombes s'hi amaguen milions d'històries personals que conviuen amb les explosions, amb la por, i hi ha una història de dues amigues amb una relació gairebé de germanes, la Núria i l'Helena, és una d'aquestes històries, que ara puja al TNC, vostès estan veient imatges d'un escenari que ja des del moment en què puja el taló doncs et captiva, no?, d'aquella manera que captiven aquests escenaris que et fan sentir com una d'aquelles cases de la ciutat de Barcelona de dins. Sí. Tens la sensació que estàs amb elles, amb aquesta història de dues dones que s'assemblen i alhora són tan diferents, que s'estimen i alhora s'odien, que estan molt juntes i alhora molt separades, la Núria i l'Helena. Com esteu vivint vosaltres la posada en escena d'aquests dos personatges? És un gustasso, eh? Es nota. És un regal que ens ha fet el Pere Riera a la Míriam i a mi, i el gaudim cada nit, eh? Molt bé. Hi ha molt de desgast, deia jo abans, perquè són 3 hores gairebé d'obra. Són 3 hores i moltes hores que no es veuen de ballar el tango, eh, carinyo? N'hem après, eh? Que bé que ho feu! Que ni l'Aixa, la coreògrafa, s'ho creia, però n'hem après! No donaven un duro per nosaltres. No. Ara és un impecable, tu. I ara farem bolos. Doncs ara us diré que jo no l'he posat per no aixafar la sorpresa als espectadors. Doncs és el primer que... Ja està comentat el tango. Escolta'm... Ara volem veure com el balleu, clar. No, ara jo l'altre dia els vaig veure ballant balls de saló aquí. Està a punt de venir, eh? Doncs escolta, vine el dia que vulguis a fer una demostració amb la Coco Comín. El dia que parlem de tango, torneu a estar convidada. És aquest tango que és aquest. Ja fas això. Escolta, complicacions a l'hora de posar en escena aquesta obra, que a més també té com molts efectes sonors, que és una gran obra de teatre, no? Home, les complicacions són les típiques d'una obra d'una magnitud de la sala gran, no? Però treballar amb el Pere és tan fàcil, té tant de respecte al que és la feina d'actriu i d'actor que tot el que és la complicació passa a un altre lloc, no? Pere Riera, que és l'autor i el director d'aquesta obra, nosaltres n'hem extret, Lisi, un fragment que podem ensenyar també als nostres espectadors. Què has triat? Que no desvetllarà res. He triat una escena en què, per fi, vosaltres, després de tanta estona de tensió, parleu sincerament. Em vaig fer gran, creient que estàvem salvant-nos d'alguna cosa que valia la pena lluitar i córrer, i lluitar i seguir corrent. Per què? Per què? Per veure que tots plegats som una palla de caníbals? No. Fora d'aquí el món és ple de vida i ple de gent llesta i cinitzada. Escut tota la ràbia, tota l'enveja que tens, que t'estan podrint les estranyes que no ho veus i fugint de mi. Sóc un
realment, és tan potent. O sigui, ja s'humitejaven els ulls al moment que ho veies allà al teatre, que suposo que hi deu haver gent que plora directament. Ui, jo vaig plorar com una maleta. Tu vas plorar. No, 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 és que és d'una intensitat el que es viu en aquesta obra increïble. El paper de la dona també és... Diverses, eh? Sí, moltes, moltes. Però hi ha moments que realment no et pots contenir. Escolta, com us heu preparat els vostres diferents papers, el paper de la dona en aquell moment de guerra? Jo em sembla que som dues dones que són una, no? Som la cara i la creu. Llavors em sembla que hem tingut aquesta sort d'ella treballar una cosa més lúdica, externa, que proposa sempre el joc i la supervivència amb la vida. I el meu paper és més de la persona que s'ha d'estar contenint, que ha d'estar controlant, que ha d'estar reprimint, que ha d'estar tapant l'olla de pressió que constantment saltaria la tapa. Hi havia més Núries en aquell moment, possiblement, no?, que Helenes. L'Helena... Segur, segur. Hi havia més resistència. L'amiga que torna després d'haver pogut triomfar a París. Difícil. Sí, el que passa que jo penso, no?, sempre ho dèiem amb l'Emma, que marxar devia ser superdifícil. Home! Estar fora... Home, i tant. Són dues postures davant d'un problema, davant de la vida, també. Una decideix una postura més individualista, de dir, jo vull viure, aquest país se'n va a la merda, però jo no. Sí. I una que diu, jo em quedo i aguanto. La que se'n va, s'ho passa molt malament, també. No? Emigrant no era... Clar, i a més se li nota en aquest retorn una mica... Tot histriònic i amb el seu paper d'alegria... no forçada, però en algun moment exagerada. No, però sí, clar, pensa, aquí estan molt fotuts i això s'ha d'aixecar. He de portar alegria com sigui, però clar, veus que la situació no aguanta. És molt interessant veure com quan en algun moment s'arriba a una certa normalitat de la quotidianitat de la casa i de cop tornen les sirenes, tornen les bombes i tot de cop... Fins i tot en els diàlegs normals hi ha moments que algú se'n va perquè hi ha un nerviosisme contingut i un terror, no? Això és una de les coses que va costar més de treballar, no? De dir, no passa res, però per sota hi ha de ser, no? O sigui, el diàleg és normal, inclús parles d'exportar patates, com farem les patates, com em faràs pastís o no, però per sota són persones que acaben de patir una nit de bombardejos, no? No en parlen. Fins a un moment, però com es viu això? Com es respira aquesta tensió? Sí, el Pere deia que és com tenir gats, no?, tancats en un lloc i que al mínim soroll, al mínima bronca, a la mínima paraula fora de to, o soroll que pugui sentir d'una alarma llunyana, o fins i tot un cop amb un got, pugui això generar que aquesta normalitat és molt fràgil. A més, clar, penseu que eren cada hora. Va arribar un moment que era cada hora. És que quan... Clar, clar. Ens costa tornar a recordar-ho, eh? Sí. No ho hem viscut, allò, pensant en aquells moments. Sí, el que passa és que si coneixes mínimament la ciutat, encara que no visquis aquí, quan van anomenant en quins llocs ha tocat, què és el que ha passat... Que són reals, eh? Que són llocs que van tocar. Jo conec famílies que va morir algú de la família. Home, clar. Nosaltres hem vist moltes entrevistes que tenen en el Memorial Democràtic. Van fer 9 hores d'entrevistes a gent que ho va viure. Realment són... I això és també una mica del que us heu impregnat a l'hora d'intentar. És que és brutal, perquè hi havia gent que, aquella senyora, la filla del Tolrà, que deia que a casa tocava amb el piano, perquè seguíem vivint. I el moment del piano, el moment del... Una altra senyora que deia, nosaltres el pare ja va dir que no anàvem més al refugi, que ens quedàvem a sopar i que era igual. Perquè, clar, 3 dies, cada hora, al final... Era tan cansat i tan esgotador. D'altres que no, que ploraven, cridaven, anaven al refugi. Cada família suposo que va arribar un moment que... Les nenes, que ara eren senyores de 80 anys, que tenien 5 anys, deien... Ah, nosaltres ens ho passàvem bé, perquè baixàvem al replà de l'escala i, clar, baixava tothom amb el pijama. I veure els veïns amb pijama, doncs, ens feia gràcies. Sempre hi ha records de nens que s'ho van passar molt bé. Sí, veient pujant al terrat, a veure els avions. Deixaven de riure, sí. Això és molt emocionant. I tot això, o sigui, el Pere el que té és que amb 8 personatges t'explica tot el ventall humà, totes les diferències, no? Vull dir, cada un de nosaltres en té molts de colors, però, a més, és que els 8 personatges també els porten a dintre. Llavors, és... Penso que és un retrat humà, sense jutjar, sinó exposant senzillament diferents postures. I dintre d'aquestes postures, diferents moments de dubte, que realment és el que ens fa humans, d'estar segur del que estàs fent o insegur.
Y pienso que eso, claro, Pere fa, fa esta escampada sí. Allá sobre que me parece que en algún momento... Vas... No, y veus, yo también aguantaría... Bueno, no sé si aguantaría, yo haría... ¿Saps? Sí, que te vas que... posicionando en función sí, del que se está explicando. Passant per totalmente. Tots, no? Però els entens molt a tots, els entens molt a tots, malgrat no haguessis fet... Potser, que tots... O penses que no haguessis fet, sí. Perquè la situació així ningú sap què faria. No. No. Però entens perfectament no, què fa cadascú per fins i tot el mes. Empatia, no?, amb tothom, perquè, perquè realment... Estem tots en tots, no? No sé què faríem. Llavors, treballar amb un autor que també és director fa que canviï algunes coses del text que no li agraden durant, durant els assajos, sí. O no? Sí, sí, no tant que no li agraden, sinó que jo suposo que a sobre el paper veu una cosa i quan ho feu, l'escenari... Doncs a vegades necessites que les escenes tinguin un altre ritme, o que les tensions estiguin posades en altres llocs, llavors potser canvia. O tu t'havies imaginat que aquella frase, que... perquè també té sentit de l'humor, l'obra. Sí, home, sí, el riure és molt important. Que aquella frase que té sentit de l'humor en aquell moment anava bé, i quan la veus dius, no, no, ara fa nosa, i la treus. I clar, ell, a més al Pere no li costa gens reconèixer-ho, no? Perquè hi ha autors que s'aferren més a lo que han escrit, i ells mateixos els hi fa com ràbia treure-ho, no? Però quan no són el director, vols dir? Quan són el director també. No els deixen venir, no? Els autors són el director. No els deixen entrar, no? El director és allò de... Sí, ho vaig pensar i a mi m'agradava i... Ja. I no, no, el Pere no, el Pere la que veia que no. No, no, aquesta nit me'n vaig a casa, faig deures, demà us porto una proposta. Fora, fora, fora. És generós en aquest sentit, perquè ell està a favor de la història de la millor manera que arribi al públic. No? Escolta, i més enllà de totes aquestes entrevistes, espectadors que hagin vingut, que van viure la Guerra Civil i que heu tingut oportunitat de percebre una mica el feedback que han tingut de l'obra, què us han dit, què us han explicat? Molt emotiu. Pell de gallina... Sí. Clar, no? Perquè per totes aquestes persones, els qui... Vosaltres els hi plasmeu els escenaris sí, de les seves cases, de, de la totes ciutat. Totes les històries no? Que no s'han explicat, d'altra banda. Hi havia una senyora que va venir com a la preestrena o sí. Així, que va parar en el Pere i que li va dir gràcies. N'hi havia una que no podia sentir les... Una altra que no podia sentir les bombes. Que tenia 7 anys quan va viure... Clar, és que és tan real. Que deia que no havia pogut sentir ni els focs artificials mai, perquè li recordaven allò. I gràcies perquè... Clar, d'aquests bombardejos sí que fa 4 anys es va començar a parlar molt i tal, però hi ha hagut un llarg silenci. I tant. De totes les víctimes, no? I jo crec que patir una cosa així i a sobre ser ignorat per la història, crec que ha de ser com molt dur, no? I tant. Sí, sí. I tota aquesta gent, doncs, hi ha una catarsi, realment, quan hi ha una catarsi amb el públic. És un subidon, I vosaltres també, com a actrius que esteu allà, interpretant aquests papers tan emotius... Sí, que realment t'arriba també el que està passant a la platea, no? I els temes no són tan llunyans, tampoc, del que ens està passant ara, no? No, gens, és que ens anava a preguntar, els paral·lismes... Hi ha frases que dieu que es podrien dir ara. Haver de lluitar altra vegada per els drets socials i bàsics i vitals, no? Haver de tornar a estar fent això. Molta gent, bueno, no? Ens deia una senyora de 94 anys que deia que la situació que s'està vivint ara és la mateixa de preguerra, no? O sigui, la sensació econòmica, social... que ens està passant ara. Llavors, la desesperança. Hi ha aquesta necessitat... Es demana un posicionament, no?, per part de la gent, de veure, de saber on estàs. Sí, i la catarsi em sembla que ve com a reafirmació, no?, de dir, ostres, no, per aquí no podem tornar a ser, no? Bueno, i de reafirmació, i que estàs parlant del teu país. Absolutament. No ha passat a Londres, no ha passat... No, és un tema familiar. És la teva gent, és la teva ciutat... I això es nota. Sí. Jo no he fet d'obres de teatre que implicaven la gent d'alguna manera, com aquesta cap. No, la veritat, com aquesta cap. Que els bombardejos a la població civil aquí van ser, però no hi ha precedents a Europa. De fet, nosaltres vam ser l'assaig de la Segona Guerra Mundial en general, en tot, en el moment, en tot. Escolta, Emma, dius, com aquesta obra, res, i vens de fer agost. Perdona, però clar... Sí, i agost era molt maca, perquè la gent reia, s'ho passava bé, reconeixien el fet teatral. Però és que aquí és una altra cosa. Però és que realment jo entenc perfectament el que dius, o sigui, agost és una obra de teatre amb majúscules indiscutible, però... Aquí quan surt el taló final, que hi ha unes frases, i una que va dir el Churchill, i la gent... aplaudeixen les frases, aplaudeixen les víctimes, d'alguna manera. Aplaudeixes, no sé, la teva història, i des de dalt es nota, perquè la que s'aixeca el taló, la gent s'aixeca. No és allò que surts a saludar i el tercer saluda la gent es comença a aixecar. No, i que dius, m'aixeco, no m'aixeco, tant. No, la gent s'aixeca perquè no poden quedar-se saludant. Però és que a més no ho penses. A mi em va passar això. Si m'agraden molt les obres, soc de les que m'aixeco, però...
Porque pienso, ostras, qué bien lo han hecho. Pero es que ahí va ser automático. Todos, toda la fila, ven fe. Y no se había acabado, porque faltaba lo final, diguéssim. Y creo que no es tan aplaudir el fet teatral, los actores, las actrices. Aplaudeixen. Hi ha molts aplaudiments. Crec que com una barreja ara mateix que està passant amb la música, amb la literatura i també amb el teatre, que hi ha com el... M'agradaria dir-ho en paraules millors, com el teatre compromès i el teatre com banal, per dir alguna cosa. I amb la literatura està passant igual. I cada cop més la música i el mateix. I aquí venen actors també que diuen, bueno, mira, ahir el José Mayuste, que deia, no, jo no quiero hacer Bertolt Brecht, con todos los respetos, però potser també hi ha una minoria, no sé si minoria, que vol comprometre's. Estem parlant d'una obra de teatre i ha estat infant. Que hi ha gent que vol comprometre's també, no? Sí, i que hi ha dies per tot, també. Vols anar el dia que tens ganes de fer, tenir senzillament una informació banal en el bon sentit de la paraula. Sí, sí, no he triat bé la paraula. No, ja t'entenem, ja. Que jo penso que l'interessant és que hi hagi el ventall. Que no deixi d'haver-hi això. I que un no es mengi l'altre. Aquesta obra també dona molt sentit a moltes coses. Tu vas allà i dius, realment, cal un nacional fort per poder fer muntatges com aquest. Cal que tots puguem anar al teatre sortint amb la sensació que la cultura és molt necessària, que té sentit, que jo aquí he pensat, que he après. I que hi ha una inversió que s'ha de fer a nivell públic perquè obres de teatre com aquesta puguem gaudir una mica tots, perquè és una obra molt necessària. A més, és una obra, jo penso, arriscada, perquè ens l'hem trobat, no? Ara... Tira, tira. Digues sense por. Digues sense por. Tal com et surti. Clar, dona. I no ens veu ningú, tranquil·lament. No, és una obra arriscada en el sentit que fa 10 anys aquesta obra no s'hagués pogut fer. Per què? Bé, ara desvetllaré una cosa de l'obra, però és igual. Acabem un acte cantant la Santa Espina. Fa 10 anys ningú hagués cantat la Santa Espina en un escenari. Perquè quedava cultureta, catalaneta... Sí, senyora. Absolutament. Sí, senyora. I ara la gent s'emociona. Ai, està en aquest... Sí, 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 senyora. Sí, senyora. Sí, s'ha cantat la Santa Espina. No, no, no. Era una cosa de... Ai, els catalanets. Sí, senyora. Sí, sí. De cop hi ha una sèrie de símbols que durant un temps... No és que hàgim rebutjat, però feien allò de... Sí, sí, sí. Que ens els tornem a sentir com a nostres... Amb un orgull. Amb un orgull, i no només d'una part dels catalans, sinó d'una altra manera. I que potser lliguen amb la gent gran que aquests símbols els ha tingut. I que mai... Que els ha tingut d'una manera natural. Natural. I aquest és el respecte que té el Pere. Saps? Perquè l'obra està situada al 38, per tant, hi ha una cosa que és natural. I a partir d'aquí, la veiem els d'avui, i també és curiós que jutgem una cosa que era natural, com a negativa. Sí, sí, teniu molta raó. Penso que té molta importància. No, però és que durant uns anys tot això potser... Sí, sí, era vist d'una altra manera. Era vist des d'un altre lloc, o s'ho va quedar un conservadorisme, ho va fer com a emblema, llavors l'esquerra era... Tot això és passat i tot això és... I de cop... I això era una reflexió del Belbel el dia de l'estrena. Hi ha hagut 10 anys d'una mena d'autors catalans perquè això pugui tornar a ser. És ben bé això. No sé, no sé explicar-ho millor, no? Ho expliques superbé, crec que ens entenem tothom. Sí, sí, tal com ho has explicat s'ha entès, i els espectadors estic segura que també. A més, és un sentiment humà que ens coneix. Ara els espectadors el que han de fer és anar a veure l'obra, perquè és d'aquelles obres que sempre, sempre tindran oportunitat de recordar. Ens ha fet moltíssima il·lusió que hagueu vingut avui a explicar-nos, a avançar-nos alguns detalls d'aquesta obra, Barcelona, que es pot veure al TNC, que hagueu acceptat passar per la nostra... T'esquena, però ja passem. Ens costa, això, els del teatre. I que continueu amb tants èxits, perquè també d'això ens fa molta il·lusió presumir, que és una obra que omple diàriament el Teatre Nacional de Catalunya. Nosaltres fem... 2 minuts de publicitat. Els periodistes poden tornar a saltar. Ai, nena, quina feina vermella. Perquè altres actors i actrius estan a punt de fer la seva entrada aquí al plató dels matins. M'estic referint a la Íngrid Rubio, al Marc Clotet, a Carmen Machi, que estrenen la pel·lícula L'Estrella. 2 minuts i reprenem el programa. Fins ara. Marc Clotet.